Si berenes molt aviat, mal de vent sigui una mica, ves alerta que no es fiqui dins una d'en conquixar. Fèbia, Fèbia! Encara no hem començat a fer la feina i jo ja estic rebentada! Ah! Respirar aquest aire me fa tornar jove! Escopanyot! Les butaques estan plenes de nits que ens miren! Carbó! Ens miren! Què has vengut a fer aquí? Que comenci! Que comenci! Què fas? No he dit que hi hauria una obra de teatre! Per aquesta raó, tot ha de quedar ben net! A la gent que ha escrit la nota. I a nosaltres no ens ha tocat res. No ens ha tocat res, Ramoneta! I per aquest motiu hem decidit anar a les Bahamas. Ui, les bananes! No, es diu Bahamas! No, ha dit bananes! Bahamas! Ha dit les bananes! Bahamas! Silenci! No, no n'hi haurà. No n'hi haurà? No. Jo me pensava que hi hauria un obra de teatre! No, no, Ramoneta! Jo també! No, no n'he dit que caballa! Jo també! Jo, Tom Benet, vull dir una cosa. Si aquests nins d'aquí han vengut fins aquí i han pagat una entrada per veure teatre, aquests nins tindran la seva obra de teatre. Primer farem l'obra de teatre i llavors podrem berenar. Posa't. Tom Benet! Diuen que han vingut a veure la faula. Senyores i senyors, nins i nines, la companyia Netatges d'en Benet té el plaer de presentar-los la faula d'en Guillem de Torrella. Era un dematí molt prist. Hi havia gorrionets. Molt de gorrionets. Amb això, tu, Costella, si ets de l'esguella, puja damunt la meva escala i menjarà amb paella. Gràcies, balena. Ho faré amb molt de gust. Oh, ja són damunt la illa màgica. Aquesta illa màgica és massa petita. Massa petita? Necessitem una illa màgica més grossa. Sí, hem d'impactar. Hem d'impactar. Oh, hem d'impactar el públic! Hem d'impactar el públic! Sí, sí! Ràcatà! Ho ha sigut igual! És un que comença just darrere l'església i arriba fins a les esgrossadores rovellades. T'agrada més? Sí! I va aquest camí té un poc en el bol! Ja està bé, Sam! Digueu-me quin és el camí vertader! El camí vertader comença aquí, a la falda de la muntanya. I puja, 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 fins a arribar a dalt de tot. Aquest és el camí nevat. Si berenes molt de pressa, sense roba hi ha del pas. Una rata traginera dins la panxa et ballarà. Sou uns traïdors! Vos he dit que no per anàssiu i un per anat!
no n'hi ha bé, ja. N'hi ha massa neu. N'hi ha molta de neu, n'hi ha molta. N'hi ha massa. N'hi ha massa de neu. N'hi ha massa de neu. N'hi ha massa. N'hi ha massa de neu. N'hi ha massa de neu. En aquell moment, en Guillem de la Babella es va trobar de cop perdut a dins un hort. Sempre ho deixen de fer-ne. Un, dos, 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 un, dos,